Hola, hola! Avui és un dia especial, perquè avui fa anys el senyor Biel. Així que anem a cantar-li la cançó d'aniversari. I aprofitem per a dedicar-la també a tots els que avui feu anys. I també hi ha posat a tots i totes que heu fet anys en aquests dies de confinament, que no heu pogut celebrar-ho amb les amistats. Així que la cantem? Sí. Vinga, Oriol, ajuda'm. 1, 2 i 3. Avui fas els sants, quants anys ho has de dir tu, ho has de dir tu. Dis-ho ben fort. Ai va, i en casa també ho heu dit l'edat? Continuem. Bufa el pastís i per molts anys sigues feliç. Això sempre. Pensa un desig i sigues molt feliç. Què li diguem? Moltes felicitats! I a vosaltres també, moltes felicitats!